Per reduir la demanda energètica d'un edifici, una de les mesures més efectives que podem portar a terme és millorar el seu aïllament tèrmic. Ara bé, no tots els edificis tenen els mateixos requeriments i no tots els materials aïllants donaran una resposta adequada a les nostres necessitats. En aquest capítol veurem el paper dels aïllaments tèrmics i analitzarem les propietats d'alguns d'ells. Els aïllaments poden estar fets de molts materials diferents: fusta, plàstic, minerals, vidre, llana d'ovella i molts altres. Però el factor que és decisiu pel rendiment de l'aïllament és la forma que es dona al material. Gairebé sempre consisteix en aconseguir tancar aire o altres gasos en espais molt petits que no es comuniquen entre ells. En alguns materials això s'aconsegueix creant cel·les esfèriques d'aire i en altres amb petits espais que queden entre les fibres. La qüestió és que l'aire sempre hi juga un paper important. I no és d'estranyar perquè la conductivitat tèrmica de l'aire és molt més baixa que la de qualsevol altre material de construcció. La propietat que més ens interessa dels materials aïllants és la seva conductivitat tèrmica, és a dir, la capacitat del material de conduir la calor. Interessa que el valor, expressat en watts partit per metre Kelvin, sigui el més baix possible, el que vol dir que el material és mal conductor. Es considera que un material és aïllant si la seva conductivitat tèrmica és menor de 0,1 watts partit per metre Kelvin, però la majoria dels aïllaments del mercat presenten valors entre 0,03 i 0,05 watts partit per metre Kelvin. Hi ha moltes altres propietats dels aïllaments que cal tenir en compte en fase de projecte, com la resistència a compressió o l'estabilitat dimensional. Però això ja queda fora de l'àmbit d'aquest vídeo. El que sí que ens interessa a nosaltres són els paràmetres ambientals. És possible que espereu trobar un llistat d'aïllaments ordenats de millor a pitjor, però és un error pensar d'aquesta manera. És important entendre que no existeix l'aïllament que sigui bo en tots els aspectes. Per exemple, aïllar amb llana d'ovella pot ser una bona opció, perquè és un material d'origen natural i renovable. Però això no vol dir que tots els edificis s'hagin d'aïllar amb aquest material. Per començar, no hi ha prou llana per satisfer la demanda d'aïllament de l'edificació. Però és que, a més, la llana no serveix per aïllar qualsevol cosa. Per exemple, funcionaria malament si ha de suportar esforços a compressió. Finalment, que la llana sigui un material d'origen natural no ens garanteix el seu baix impacte ambiental. Les ovelles s'han d'alimentar, la llana s'ha de netejar i, a més, l'aïllament normalment inclou també fibres de polièster, retardants pel foc o additius contra l'arna. Dit això, passem a veure la classificació d'alguns dels aïllaments més importants. Els aïllaments es poden classificar per la seva naturalesa en inorgànics i orgànics i pel seu procés de fabricació en sintètics o naturals. Tots els materials naturals poden tenir una part sintètica, però els anomenem naturals si la part sintètica és menor a un 25% del total. Els principals aïllaments inorgànics i sintètics són la llana de vidre, la llana de roca i el vidre cel·lular. I d'origen natural, la perlita expandida. En el grup dels aïllaments orgànics sintètics podem destacar el poliestirè expandit, el poliestirè extruït i l'escuma de poliuretà, ja sigui rígida o aplicada in situ. Els d'origen natural són les fibres de fusta, les fibres de cel·lulosa, el suro, el cànem i la llana d'ovella. Hi ha molts altres materials que poden servir com a aïllaments, però aquests en són una bona representació. A continuació, compararem dades d'aquests materials. En aquest punt, cal advertir que tenir dades fiables amb una anàlisi de cicle de vida del producte és complex. Les fonts de dades que utilitzem són diverses i sovint fan referència a altres països europeus. Això vol dir que ens poden servir de referència, però que no necessàriament s'ajusten a les dades reals dels productes que trobarem al mercat. Afortunadament, algunes empreses ja han fet declaracions ambientals de productes aïllants, que podem trobar al web del sistema DAPSE. En aquests casos podem consultar una informació molt fiable sobre els impactes ambientals reals del producte en la seva etapa de fabricació. En un gràfic radial compararem, en percentatges, diferents característiques dels aïllaments. Ens fixarem principalment en els 5 impactes ambientals de la part inferior, que són els més representatius. Si comparem els materials es pot veure que hi ha diferències substancials. Com que comparar-los tots alhora és complicat, podem comparar el cànem, que és un dels que té la conductivitat tèrmica més alta, i l'escuma de poliuretà, que és el que la té més baixa. La conductivitat tèrmica
de l'escuma de poliuretà és un 33% menor que la del cànem, però a costa d'uns impactes ambientals durant la seva fabricació que són molt elevats. En realitat és significatiu fer una comparativa en la que no hi aparegui cap aïllament orgànic sintètic. Podem veure que la resta d'aïllaments, tot i que tenen diferències importants entre ells, tenen uns impactes ambientals força menors que els poliestirens i els poliuretans. En els propers capítols parlarem sobre l'aplicació dels aïllaments per aconseguir grans estalvis energètics en els edificis. Recordeu que a la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible hi podeu trobar aïllaments amb un baix impacte ambiental i diverses DAP de materials aïllants.